Doncs l'emprenedora és aquella persona que té iniciativa per endegar qualsevol projecte que li sigui interessant, començant des de zero, no? No seguint instruccions, que és el que habitualment fem a l'escola, sinó identificar alguna cosa de molt d'interès, pot ser intentar resoldre un problema o iniciar una experiència interessant i posar-s'hi amb tot el que comporta, doncs, de riscos, perills, dificultats que s'han d'anar resolent, i resolent-les que s'aprèn, no? I l'emprenedoria, doncs, és molt important que s'introdueixi en el món de l'educació. Hi ha experiències interessants, però poques, i crec que és fonamental que des de molt petits, doncs, introduïm l'emprenedoria a l'escola. Oferim la possibilitat que els nois i les noies, els nens i les nenes puguin practicar-ho. Estem en un moment de crisi, hi ha moltes dificultats i un país, doncs, podrà tirar endavant si compta amb molta gent emprenedora, doncs, perquè es puguin identificar des de possibles noves feines, nous llocs de treball, noves iniciatives, i això, si no s'entrena des de molt petitons, doncs és difícil que es pugui arribar a la pràctica, no? Està claríssim, no podem pas ser tots funcionaris, sinó que petites iniciatives dels camps d'interès de cadascú, doncs és important que puguin créixer. I si un país està format de gent emprenedora i, a banda, doncs, és capaç de treballar en xarxa, de buscar les sinergies que pot tenir amb altres emprenedors, amb altres petites o grans empreses o amb organitzacions, doncs això és molt, molt important, no? Sí, conec el document i em sembla molt important que des del departament, doncs, es fomentin iniciatives d'aquest tipus. Em va preocupar d'entrada pensar que potser de seguida sortiria un llibre de text sobre l'emprenedoria. No és això, no? El que cal, doncs, són entorns que puguin permetre practicar. A mi m'agradaria parlar de la importància de l'emprenedoria social, també, perquè això pot donar l'oportunitat a molts nens i nenes des de petitons d'identificar petits problemes que pugui haver en el seu entorn local, intentar resoldre'ls en el grup classe, i aquest entrenament en emprenedoria, que més endavant, doncs, pot arribar a ser, doncs, crear una cooperativa o una empresa, que penso que són iniciatives que són molt, molt interessants, però se'n parla poc, però l'emprenedoria social és un eix que crec que hem de tenir en compte i que hem de potenciar, no? Bueno, n'hi ha unes quantes, no? A nivell d'estat espanyol, jo voldria destacar l'experiència de Valdalón, Astúries, amb moltes escoles en què fomenten la creació d'empreses i d'ONGs per part dels alumnes. M'agradaria destacar també que des de Fundació Itinerarium, que estem treballant amb tecnologies i concretament amb tecnologies de localització, en aquests moments estem oferint un entorn d'aprenentatge basat en la localització, que comporta l'ús de dispositius mòbils. I us puc parlar d'una experiència que s'està duent a terme a Solsona, amb la UEC, en què un grup d'alumnes de l'institut, doncs, estan creant un itinerari en un poblat ibèric, i ells són els que han de buscar la informació, geoposicionar-la, perquè qualsevol altra persona que visiti el territori, doncs, pugui viure l'experiència que han preparat aquests nois i noies. Això, a nivell de motivació, s'està veient que és molt important, l'autoestima, perquè és una cosa que no es fa perquè sí, sinó que té una utilitat. Turisme de Solsona difondrà aquesta experiència, i em sembla que és un molt bon exemple, no? Doncs, des de més petitons, és donar l'oportunitat que l'alumne pugui tenir iniciatives. D'alguna manera, el professor s'hauria de desplaçar del centre del procés d'ensenyament-aprenentatge, que és el que habitualment ha tingut, cap enfora, i situar-hi l'alumne, que tingui la iniciativa per fer coses, també per equivocar-se, per treballar individualment, però també en grup, dintre de l'aula, per treballar en xarxa amb altres escoles del país i d'altres països. Es parla de la importància que Catalunya, doncs, les seves empreses i emprenedors vagin cap enfora. Doncs, si des de molt petitons ja s'habituen a treballar amb nois i noies d'altres països del món, en el moment que tinguin una iniciativa que hagi triomfat en el país, els serà molt més fàcil
també poder sortir cap a l'exterior, perquè des de petits hi hauran tingut aquesta experiència, no?